Troba'ns a Facebook, Instagram i Twitter. Adolescència Ràdio Estar Terrassa. Hola, adolescents i adolescentes. Avui entrevistem a la Chloe. Primera pregunta, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt bé. Bé, bueno, hi ha molt tràfic. Avui hi ha trànsit. Sí, tio. No direm quin dia és, però sí, No. hi ha molt trànsit sempre. Bueno, sí, com estàs? Com després d'aquesta sortida, d'aquest nou treball, d'aquest nou disc? Pues molt bé, la veritat, molt contenta, molt tranquil·la de que hagi sortit, de no haver de pensar més en l'àlbum i molt bé, pensant ja en les següents coses. Ara hi ha una miqueta més de relax, no? Sí, total. Estrès abans de sortir. Volem parlar una miqueta abans de l'inici, aquesta passió per la música. D'on ve? O sigui, des de molt petita, vas descobrir endavant? A mi de petita m'agradava la música, però en general m'agradaven com així arts escèniques, en plan música, tot el tema del teatre, jo feia molt teatre, i va ser més gran que vaig fer el batxillerat escènic perquè em volia volia estudiar per ser actriu, i finalment vaig avortar la missió i llavors vaig estudiar producció musical i allà com que també en un àmbit com més tècnic però també alhora creatiu, no sé si se'm va com obrir aquell món i des de llavors que em dedico. Ostres, producció musical, o sigui, això ho hem comentat també en altres entrevistes, que dèiem que la part artística és molt... Quan pensem en artistes, pensem en gent que veiem a la pantalla, veiem els concerts, però clar, un artista també és un lletrista, un productor, una persona que ha de també ser molt creativa. O sigui, per què vas dir, no, jo vull ser... Et vas decantar una miqueta més per la producció? Perquè m'agradava molt la música, però no volia estudiar com música pura i dura i tipus un instrument i tal. També notava que ja era una mica gran i tu si no comences tocant un instrument des de molt petit, després pillar-li el tranquillo. Sí, i o sigui, de fet per estudiar música vas al conservatori, aquí no tens molta més opció. Però jo no em veia anar al conservatori, la veritat. I res, vaig veure com aquest grau de producció musical i vaig dir, doncs potser és interessant. I sí, m'agrada molt. I el primer tema que vas crear, el recordes encara? Sí, el recordo, perquè, o sigui, el meu primer ex, quan ho vam deixar, ell va treure com unes cançons, perquè també cantava, el típic que et pilles un beat de YouTube i cantes per sobre i tal. I jo em vaig pensar que anava una mica per mi i em va fer com ràbia, saps? Perquè deia unes coses i tal, no me'n recordo molt, però el fet és que ell, després quan ho vam deixar, s'havia fet a una amiga meva i... Sí, s'havia follat. Aquí... Sí. I li va dir... Joder, vaya vida, Bueno, ja està. I a mi em va fer molta ràbia perquè vaig dir, és que a més de mi també m'agrada això de cantar tal, i me'n recordo que és la primera cançó que vaig treure al SoundCloud dedicat a ell, allà amb barres tope de pa, i la vaig penjar al SoundCloud per poder penjar-la a l'Insta i vaig posar com la cosa va de bif o alguna merda així. Hòstia, però... Clar, jo la pregunta que anava a fer és, si ho recordaves amb la primera cançó, amb carinyo, veig que potser no. És que... A veure, a mi m'agrada molt, perquè realment va ser com, clar, que guai, sí, la situació saps? No, però... La situació no, però poder canalitzar-la d'aquesta forma em va agradar molt, perquè després jo em sentia com, ho he tret, saps? Ara que ho escolti, que vulgui escoltar-ho. I aquella sensació de dir, ja ho he penjat. Ja està circulant. Em recordo que em va obrir, perquè jo citava d'alguna manera a aquesta amiga que s'havia fet el meu ex, la citava dient el seu nom però després ho enganxava amb una altra paraula perquè tampoc fos molt samat. Sí, un pic, sí, molt pic això. Sí, literalment. Però tu vas treure abans que ella? Sí, home. Que la Shakira? Sí, fa molts anys això, sí. No, però sí, em recordo que la primera persona que em va fer com un replay de la cançó va ser ella, en plan, bona tia, t'has amat que flipes, però està xula la cançó. Sort que el vas deixar. Sí. Bueno, no malament, però bueno. Però mira, vas fer una cançó, ara estàs aquí. Clar. Bueno, va treure una cançó, després una altra, fins que... Sí, aquesta cançó ni es pot considerar una de les primeres cançons que vaig treure, perquè va ser en plan... No, és que vaig gravar amb el mòbil, amb Boloco, que és una aplicació que et posa autotune, amb els cascos, i el gravador aquí dels cascos, m'ho vaig tirar tot, pa, i allò ho vaig... O sigui, estava fatal, no estava ni... La versió
beta, a veure què surt, i després ja més a poc, una cançó rere cançó, i fins avui que tenim un àlbum. Sí. Ara en parlarem de I quins referents tens a nivell musical? Que diguis, mira, aquests temes d'aquesta persona... A veure, en tinc molts. Clar, per exemple, la Batlle m'ha inspirat molt, sobretot també com en la seva història, no? De començar en plan a fer casa... Vale, no, és que ho comentàvem abans, que dic... Jo també soc molt fan de la Batlle. Però que tens un estil que dic, hòstia, aquesta tia és molt Batlle. Sí, pots recordar. I a sobre et dius Alba, també. Sí, també. Que també és coincidència. I sí, en aquest aspecte m'ha inspirat molt, a part que la seva música m'encanta, soc superfan. Després la Rosalia també m'encanta. No sé. Després tota la gent que ha sortit així com del panorama català també ara, em mola seguir-los i tal. I sí, intento buscar molta influència en molts gèneres diferents, d'altres cultures i tal, i com intentar nutrir-me molt de tot per poder fer després la meva cosa, que no sigui com que es noti molt que escolto només a un artista, saps? Perquè de fet, clar, hem comentat Rosalia, hem comentat Batguial, però també estem deixant de banda música electrònica, música dance, que també t'agrada, bueno, t'agrada bastant, i suposo que també t'agrada bastant. I de fet una cançó que estava en bucle, que tu tenies en bucle, que hem llegit, que era David Guetta, que era una cançó que va donar molt fort, que també et va donar peu a una altra cançó que vas fer tu. Sí, a mi m'encanta fer aquestes coses, tio. Quan tinc una cançó allà en bucle i tal, dic, vaig a com traduir-la al català, saps? I adaptar-la i tal. M'encanta fer aquestes coses. De fet, al principi feia així, pillava una cançó i copiava tota la melodia en català i després vaig començar a fer les meves pròpies melodies. Això s'ha portat molt, això ho vam comentar amb l'Scorpio, que moltes melodies antigues s'han fet ara, s'ha agafat un sample dels anys 90 i s'ha fet una cançó d'avui dia, reggaeton, algunes cosetes també. I seguint amb això, hi ha una col·laboració que tenim vosaltres juntes, que també veu agafar una melodia antiga, una melodia popular. Sí, era més com un cant popular, no? Com que no estava, crec que no està... Bueno, potser sí, no? Que es troba. De cau, d'esplai... Clar, la típica que cantaves de les colònies d'estiu, jo la cantava un munt, o amb els de classe i tal. I sí, mola això, perquè a més és com algo molt d'aquí, no? Com que crec que només es canta aquí, és jo no l'he escoltat mai, aquesta... Jo l'he escoltat a la ràdio, suar. Quan el C surt a ballar, perquè ho fa massa bé. Es mou, com una palmera, es mou. No, que no, em falta cau, no he anat a molt a cau. Jo no sé molt de cau, però sí que havia anat a colònies i tal i la cantàvem. Esplais, colònies, no sé. Em sap greu, mira, jo no passa res, perdona. Doncs vosaltres vau agafar aquesta cançó i vam dir, la fem més actual. Sí, va ser l'Scorpio, Jo quan m'ho va passar amb la idea aquesta vaig dir, que guapo això, saps? Com pillar-lo de suau i suar, no? Com... Molt, i el molt resultat guai. Que veu treure va ser espectacular, ja s'estava Sí, la cançó jo quan me la va passar i la vaig sentir el primer cop ja vaig dir que temazo, tio. A mi em costa d'admetre, però sí, però però a nivell de que me la sé i tot la cançó, saps? Te la saps. Em fa vergonya, no sé per què, però no passa res. Sí, jo que més dona, és xula. I quan vas començar a produir, tornem una miqueta ja més que hem divagat una mica, però no passa res, aquí venim a fer-ho això. Tu pensaves que arribaries tan lluny, potser, després quan vas començar a fer aquesta cançó, vas començar a produir, vas dir... No, ara aquest primer àlbum... realment jo crec que estava també una mica com... Provant, experimentant. També era molt, faig això, està guapíssim, tal, i... Com que no m'ho mirava, potser ara m'ho miro més amb uns ulls de vull fer alguna cosa realment que estigui xulo, que la producció sigui xula, inclús ara estic intentant començar a gravar instruments reals, treballar amb músics, amb gent que es dedica a la música, saps? No només pillar un beat de YouTube i cantar-te alguna merda per sobre i has fet música, que has fet música, però no et converteix en un músic. Més teva. Sí, m'agrada també tota la part de... Clar, és que tu realment per ser músic has d'estudiar un
un muntó, has de saber, el llenguatge musical és una locura i els músics saben un muntó de música. Llavors jo crec que al principi era més trapera, tipus em canto 4 vaines i ja sóc la puta ama, i ara sí que em mola més com tot el que hi ha darrere, fer-ho més... I no has pensat en alguna formació o encara... És que ara estic estudiant so. So, va. Sí, m'he anat a una part més tècnica, saps? Sí que m'agradaria fer algun curs d'harmonies o tal. He estudiat alguna de llenguatge musical, però hòstia, és que és complicat, Potser m'agradaria fer piano o És que alguna les cosa arts, pensem que no, però les arts en general són complicades. així. Són complicades, són cares, són privades i al cap i a la fi... després està el talent, que això no s'ensenya. És que Ningú et pot és ensenyar a fer una melodia de la puta hòstia. És que no pots. Poden ensenyar les escales, a modular, i després tu com utilitzes aquests recursos ja depèn de lo talentós que siguis. Sí. Bueno. I de fet, de talent, Sí, de producció i de tot, com un caruixó. Bueno, vas fer producció, vas començar endavant, i suposo que ara vas tenir aquesta afició per la música i vas dir, mira, m'agrada. Va haver-hi un punt, ara fa any i poc, et vas presentar al concurs Que lo que vas dir, per provar, suposo. Sí. I vas sortir guanyadora. Sí. I Vaig veure com et vas sentir en aquell moment? Vas dir, ostres, que guanya. Em vaig sentir com si hagués guanyat un Grammy, tio, perquè Sí? no he guanyat res a la meva vida, és com, la primera vegada que guanyava alguna Però cosa, no sé, aquella sensació de dir, vaig començar fent aquesta cançó petita o així, i ara que he guanyat un concurs que... Sí, en aquell moment em vaig sentir molt guai, molt important. I el concurs Que lo que va? És un concurs de música urbana en català. Clar, jo vaig veure això i vaig dir, hòstia, jo faig música urbana i la faig en català, doncs dale pa allà. És que compleixo els requisits. Clar, els requisits era fer una cançó en català. I urbà, no? I urbà, sí. Bueno, es diu Que lo que també. Avui dia... Bueno, allà quan surten les notícies diuen KLK. Ja, perquè clar... Clar, és que s'ha de catalanitzar. Sí, KLK. Per col·legues, que lo que. Sí, normal Que lo que. Això, l'urban. Què és l'urban? Perquè clar, avui dient l'urban, engloba molt l'urban a tothom, però realment... És com dir música pop, no? Què és música pop? És que no... Pues música popular. No sé, realment, clar, jo entenc com a l'urban el que potser s'escolta més al carrer, als xavalines i tal, però ara mateix... És que avui dia urban li diuen a tot, jo em considero que faig música urban, però alguna cançó és comercial, pura i dura, saps? I no sé, engloba moltes coses. Jo crec que es van perdent una mica. Saps? Però al final ho hem comentat abans amb l'Scorpio, que és molt subjectiva la música. Al final també... Sí, clar, posar-la dins d'un paquet, la pots separar per gèneres, per a l'any on estiguin fetes, per èpoques, tal, però urban i pop per mi són conceptes supergenerals que engloben un munt de música. Potser hauríem d'afinar més prim, però aquí ja no som nosaltres. Etiquetes, per tant, tu... Jo dic que faig música urbana bàsicament perquè faig reggaeton, dancehall, afrobeat, funk, carioca, llavors tots aquests gèneres s'engloben bastant en la música urbana. Clar. Si fes més rotllo R&B o vaines així, no sé, saps? Com englobo tots aquests gèneres i dic, doncs, música urbana. Però potser la Chloe no la tenim molt etiquetada, no tenim molt... Això, no, perquè és un urban molt... Que s'acosta al pop comercial, potser, alguna cançó. O millor encara, la música de la Chloe. Sí, bueno, ja em fotré jo ara, ple segle XXI, inventar... No, però és la teva música, al final. Sí. Per això dic... Clar, però quan hi ha una... En quina playlist de Spotify em poses, saps? Que posin a la de la Chloe, no? No, però si fiquin la d'Urban, però si l'artista ets tu, saps el que et vull dir? Sí, no, clar. This is Chloe. Sí, clar, és veritat, This is Chloe. I el nom de Chloe, que ho hem comentat, no et dius Chloe, però per què Chloe? És que és una xorrada. Bueno, la gent ho vol saber, la gent ho vol saber tot. No sabia quin nom posar-me i vaig buscar a Google noms raros, crec que vaig buscar com noms jamaicans o alguna cosa així, bueno, no sé, vaig començar a buscar noms de tot arreu, vale? Noms raros per posar-li als teus fills o veïnes així. Llavors vaig trobar Chloe sense H,
que prové del... És que no me'n recordo mai si és del llatí o del grec, i significa hierba verde. I pues, en aquell moment m'agradava fumar-la, ara també però no tant, i res, per això. Bueno, jo fumo això perquè he llegit una entrevista, és que no sé per què m'ha vingut ara al cap. Va haver de canviar una lletra, pot ser? Algo així llegit. Com? Vau haver de canviar una lletra perquè havia de sonar una ràdio i era algo així també de... És que m'ha vingut ara al cap moltes vegades, jo que sé, deia fumar a la planta i m'ho van canviar. Però tot i així l'Spotify està a la barra original, Crec que després sí per enviar-la a una ràdio la vam canviar. Sí, és que l'Spotify crec que no... Bueno, jo no he vist que Spotify censurés. li és igual tot. I ja està, tu mentre fiques la per etiqueta. això. El problema és la ràdio. Però Sí. hi ha aquesta censura dels mitjans, perquè és que just això també però és que ja que ha sortit, ho he llegit a una entrevista, però no sé, el reggaeton en si, en general, quan l'escoltem a la ràdio, sí que tenen unes lletres potser més explícites que això. Aquest Clar, sentiment... depèn de l'artista. Si estàs repegau, doncs pots fer el que et dóna la gana, Ja. no? Però, no sé, o sigui, jo el que faig és que faig moltes cançons, llavors la que veig més possibilitats per tema de lletra, melodia, composició, que entri a la ràdio, doncs guai, i si no, doncs guai també. Doncs que l'escolti qui vulgui. Clar, I... a vegades de cada X cançons doncs em surt alguna que sí que es pot colar a la ràdio i doncs la colem i ja està. I l'evolució ara sí, des de que vas guanyar el concurs, vas fer les primeres produccions i tot, com has anat evolucionant? Com has après en aquest camí? Com et trobes ara? Jo crec que em trobo com en un moment de voler portar la meva música en un next level, saps? Com que m'he cansat ja una mica de repetir els mateixos patrons que faig sempre, pillar-me un sample, pillar-me una melodia, començar a fer-ho així, o agafar un beat que m'agrada. I això el que deia dels músics també, no? Pues jo què sé, anar amb un músic que toqui la guitarra i començar a partir d'allà, no? Intentar fer-ho més orgànic, menys robòtic, menys ordinador i més persones humanes, saps? I jo crec que estic en aquest moment de, vale, com ho faig? Com de voler indagar i expandir-me. A veure, el bo de la tecnologia és que t'estalvia diners, perquè al final els instruments... No has de quedar amb has de buscar un dia per quedar amb el músic que li vagi bé en un espai, en un estudi. Clar, al final per mi és més fàcil posar-me a la meva habitació amb el meu portàtil i allà generar una idea. Però tot i així, igualment ara el que estic intentant fer és generar aquesta idea i després sobretot passar-la a diferent penya, saps? No vull que la meva música la faci jo, la Chloe i ja està. Jo crec que com més persones que saben i que fan coses diferents que tu no saps fer, com tocar un instrument, cantar notes que no arribes o etc., pot sortir alguna cosa inclús millor de la idea principal que tu tenies, saps? Bona evolució, aprenentatge, és com Clar. tot una mica, no seguir endavant amb el camí. Delegar coses. Bueno, ja ho diríem... Contactar amb productors, amb penya, no sé, moure com la teva cançó perquè hi hagi algú que digui, doncs me l'he escoltat però potser si li posem i que se li ocorreixi alguna cosa que tu no havies pensat i fa que la cançó encara sigui més guapa. Això està molt guai perquè tens com més retroalimentació d'altres d'altres inputs que fan també millorar, aprendre i que estem en constant... I que al final tu no pots fer-ho tot, una persona no pot fer-ho tot, no pot saber-ho tot i és important també, jo crec que el més important és el teu equip de treball. Si tu tens un equip de treball on hi ha moltíssimes persones que fan coses que tu no saps fer tant o que no se't donen tan bé, puta mare. Et doni un cop de mà i si estàs en un equip de treball on tothom pensa com tu i tothom sap fer el mateix que tu, cagaste, perquè és que no... saps? Perquè tu ara fas la producció i tot del teu treball? No, o ara està delegat una miqueta, no? Sí, jo faig una idea. Sí, jo faig... A veure, jo ho considero el més important, però perquè és com... per on comences, saps? Tu quan fas una cançó no pots dir, bueno, és que a veure, per on començo? Pues jo penso un estribillo, penso una melodia, tal, i a partir d'aquí sí que ho passo al meu productor, que li dona el seu toque. I la producció d'aquest primer àlbum, com ha estat? Pues en part meva, en part sobretot del Pau a l'Aubor i també algunes cançons produïdes pel Pep Saula. De fet, una salutació aquí, que també va passar pel nostre programa, vam parlar amb ell. Sí, és veritat, no me'n recordava. I també està ficat a tots els tinglados. Sí. I la part del procés creatiu, per tu quina més t'agrada? Compondre
produir o veure el resultat final? Aquesta potser és una miqueta més complicada. Clar, al tenir producció potser és més la producció, A veure, a mi el que més m'agrada és veure el resultat final. Però també m'agrada molt gravar-me la meva veu, perquè no sé, és un moment molt meu, saps? Com molt íntim d'allà, estar-me gravant i tal. Però el que més em mola 100% és escoltar-la. Digui, ja estigui acabada, la llancem Sí, a més, com estàs en aquest moment d'èxtasis, d'estar super en la teva onda i tal, tu ho escoltes i està guapíssim. Potser ho escoltes després i dius, però quina puta merda, què ha passat? Però en el moment Clar, allà estàs ets gaudint. un geni, saps? Sí. O sigui, acabes de fer alguna cosa que no existia, que només existia en el teu cap i ho has portat a la realitat. Llavors aquell moment és com super eufòric. Parlat d'Auborg en la producció. Suposo que la vostra relació a l'estudi és brillant, perquè treballeu molt acompasats. És que vam començar, clar, jo vaig començar gravant amb ell fa com 4 anys, és que no me'n recordo quants anys fa, però farà 3 anys o així, que el vaig conèixer quan estava estudiant producció musical allà a Microfusa i res, vam començar junts aquest projecte. Llavors hem anat... També ens vam conèixer en un moment així molt loco de som superguais, gravem música, tal, i ens hem anat centrant la vida, Però ens ha a anat poc. posant al nostre lloc i ara és que ens entenem un munt, tenim un munt de confiança i treballem superbé junts. Vull això, ho tenim. Fem això, Sí. ho fem. I És això com, també... Això vull que soni així, tal, no sé què... I el Pau a vegades és com, chill, tia, calma't. No va seguir, no, més... Ets molt exigent, tu, t'autoexigeixes molt. Soc molt autoexigent i també soc bastant perfeccionista, en plan que a vegades dic, mira, ja està. Ja, això passa, no?, que potser ho tens acabat però dius, ostres, no ho he acabat. No, És que no hi vas i vas... Per exemple, exacte. ma mare, que és, bueno, abans es dedicava a la pintura, jo li deia, però mama, quan acabes un quadre? O sigui, quan saps quan està acabat? I diu, és que no l'acabaries mai, saps? En algun moment has de parar, Clar, perquè és que sempre dius... pots seguir pintant, o ara li poses això, o ara li... saps? En algun moment has de dir, ja està. Es queda així el quadre. El mateix amb la música. Potser ara aquí, ara això, mira, aquí, potser la No, és que cançó... fer música és com fer un quadre, realment. Sí. Vas creant, vas posant les teves pinzellades i... Però clar, jo crec que si li fots massa, també menges massa més. i després dius, hòstia, vale, he de treure, no? Llavors, Sí. li treus. Per això. I hi ha alguna cançó que hagis escrit, que hagis tingut la idea i s'hagi transformat molt diferent del principi al final? La de Com un nai en Ferrari, sí, és que és molt heavy. Era una cançó de reggaeton super lenta que vaig fer jo i llavors el Pau va fer com aquesta mena de remix que em va pitjejar la veu, la va fer en fan karaoke, que a mi em mola molt, la va pujar, no sé si al principi anava a 90 BPMs a reggaeton i la va pujar a 130 BPMs, llavors anava també molt més ràpida. I vaig dir, m'agrada, l'altra no sortirà i l'altra no l'hem tret, s'ha quedat en l'olvido i hem tret la que se suposa que és el remix com l'original, però... Però no és. No, Bueno, potser surt després, no sé. No sortirà. No sortirà. No, Queda al calaix. és que- Bueno, és el Ja projecte. està. El projecte. Bueno. Va sortir Caducat. i... Caducat, ja està, adéu. I en alguna entrevista parles molt de trampa. Suposo que això recuperem una miqueta amb el primer treball que vas fer, perquè si escoltem la lletra i analitzem una miqueta, també és molt visceral aquesta cançó. O sigui, què hi ha darrere d'aquesta peça? A veure, jo crec que el que hi ha és ràbia i a mi la ràbia em funciona molt bé amb les cançons, sobretot amb el fan karaoke, que és bastant agressiu. I... sí. Ràbia de feina, tota la ràbia que puguis haver-hi acumulat, queda allà. Sí, la ràbia en plan amb els amors o els desamors, saps? Com... pa. Que ho tiro allà i... Mira, no sé. I la sensació no era la mateixa, no? Suposo, mira, ja ho he tirat i... No, és que ara no la puc ni escoltar, és com mai... Fa cosa. No la canto, no m'agrada. Però bueno, la tenim allà. Però la tenim, ja està. Com un nai Ferrari, que és l'àlbum que precisament has estrenat aquest poc temps. Com està la rebuda del públic, dels fans? Molt bé, molt contenta, la penya l'he emulat. Sempre queda potser aquell... Ai, què passarà? Però el dia que el vas publicar...
relax total. Sí, no sé, molt contenta. Sí, molta gent em va dir que li molaven molt les cançons. També és una mica arriscat, no? Perquè vaig treure com 6 cançons inèdites de cop, i llavors és com que realment no els he donat aquesta importància com sí que els he donat els singles que vaig treure prèviament, però tot i així han funcionat bastant bé, estic contenta, he pogut fer col·labos amb, no sé, amb la Q, amb l'Airin, que em mola molt, he pogut treure una col·labo amb el Bern, que jo pensava que no podríem treure mai, i he aprofitat i l'he colat per allà. De locos, molt contenta. I la imatge? O sigui, al final no és un Ferrari, és un Subaru. Sí, tio, no teníem tant de pressupost, no, però... Ah, però jo prefereixo el Subaru, eh? Sí, Sí, el Ferrari és una el cotxe merda, del en pare plan- d'una amiga meva, és el que teníem, i vam anar allà, vam fer la foto, em va molar la foto i vaig dir, pues l'he de portar. És que aquesta portada l'he canviat 3 vegades, de fet estava registrada, l'àlbum ja estava registrat, amb una altra portada, que a mi no em feia el pes. Vaig dir, no. Com era, per curiositat? Pues era sabeu, aquestes com fotos 3D, era una dissenyadora que li vaig dir, fes-me, ja que jo no puc fer una foto amb un Ferrari, fes-me un dibuix així com... Però jo m'imaginava més un dibuix tipus dibuix, i ella m'ho va fer tipus 3D... Ah, tu t'imaginaves en 2D, diguem-ne, no? Sí, com un dibuix més tipus que és algú Sí, 2D. que està dibuixant. Sí, Sí. home, sí. I ella va fer més programa de 3D, tal, no sé què. Estava guai, però... Potser no era el que acabàvem de buscar. Sí, no sé, no em transmetia allò d'esto. I res, vaig fer aquesta foto, crec que una setmana abans que sortís, la vaig enviar a Delirics i vaig dir, s'ha de canviar. Aquesta. Els vaig dir, us ho juro que és l'última, és la definitiva. No et van dir, escolta, clar, és que, a més, perquè abans d'aquesta ja els hi havia passat una altra. Sí, la vaig canviar 2 vegades. No, és que la tercera No, va ja la em coneixen, ja em coneixen. Ja Em veuen, diuen, aquesta és la perfeccionista. sí, vinga, va. és la pesada i... No, però un Subaru queda millor, eh? Queda més de carrer, veritat, inclús. No sé, a mi... Sí, no sé, com que la foto era més artística, notava que em donava més el pego, que no tant, un dibuix, com que no... Sí. No sé. Potser més per un single o per algun altre... Però per un disc potser... És que, Perquè al final és no la és que tu presentació. estiguis amb el Ferrari, és el Nai, no? Entenc? És una metàfora, No, en ja realitat. s'entenc que és la metàfora, però ho deia per Sí. això també. Que... Clar, no, el Ferrari soc jo, saps? Vale. Vale, jo ho he entès amb la mala... Ara li ha explotat no, el cap. però... Jo em pensava que el Nai amb el Ferrari era com el típic pavo que... És que és això, és una metàfora, no? Com que jo em sento superxula com un noi en Ferrari, però no és que jo vagi amb un Ferrari, Vale. saps? És que tinc l'actitud Sí. d'un tio que va amb un... Saps com... De xula. Un sí, tio s'alquila un Ferrari per xulejar Sí. i per anar allà amb les ties, munta't en el Ferrari i tal, doncs jo em sento com aquest Hambo, saps? O almenys és Pues el millor que m'ho poses, em el vull Subaru dir. és el Subaru i tu ets el Ferrari i ja està. Claro, no necessites posar un Ferrari. Sí, és una metàfora, no necessito el Ferrari, és l'actitud del Hambo. De fet, Sí, de xulejar per xulejar, el tio li sola la polla el Ferrari, se'l pilla per xulejar, és que és l'únic objectiu d'alquilar-te un Ferrari, xulejar. I de fet l'àlbum en si és molta xuleria, molta Claro. força femenina en general Claro. i és el teu caràcter, en plan, la Chloe del dia a dia és d'aquest caràcter, en plan també... No, a veure, o sigui, No. clar, no, a vegades, o sigui, sí, però jo no em puc anar comportant No. per la vida així, no? O Perquè sigui, sí, quan no? estic a classe sóc una persona normal, quan estic a la feina sóc una persona normal. En Però tots general, tenim no el vull- nostre pont de sí. xuleria, però la nostra força empoderada també, sempre això, sempre... Claro. Hi ha vegades que m'agrada passar més desapercebuda, saps? I ser una jama normal i ja està. I jo què sé, si surto a festes i tal, o si estic amb les meves amigues, doncs sí que xulegem més. I després, a veure que has fet aquest disc, hi ha alguna cançó que diguis, aquesta m'agrada més, o sigui, és potser la meva preferida o que me la poso sempre en bucle? A mi la detenció amb la Q m'agrada molt. És que van quedar com superbé les dues veus, m'encanta. I la de Com un noi en Ferrari també, jo crec que són les meves 2 top. Doncs single que dona nom a l'àlbum i i de Atenció. fet el featuring amb la Q que vam comentar alguna vegada al programa. I ara seguim més endavant amb alguna història divertida o alguna anècdota de la gravació del disc o que diguis, ostres, això m'emporto amb un bon record que es pugui explicar o que sigui alguna cosa que sigui Hòstia. algun moment puntual del disc que dius, ostres, aquest moment m'ho guardo amb molt de carinyo.
de creació, o potser tot el dia, si no... Pues no sé, la veritat. És que no, o sigui, no tinc una anècdota així com graciosa. Potser sí que, per exemple, el del que lo que fèiem unes estades creatives. I llavors a les estades creatives vam anar tots qui ens vam presentar al concurs. Vam com passar a la final. Llavors dintre ells estava el Bern, que cantava la cançó aquesta Xinguem els tres que tenia, i a mi em flipava, jo li deia és que està superxula tal, i en la nit d'allà que estàvem dormint, clar, estàvem tots superinspirats perquè tots fem música, estàvem tot el dia fent tallers de música i tal, llavors tenies com la inspiració a d'esto, i me vaig escriure la lletra allà, vaig dir, ja tinc la lletra, tio, faré el remix tal, i el vers com tal. Sí, va venir la inspiració i vas dir, vinga, vaig a fer la lletra pim-pam. Sí. Com un en un Ferrari, jo crec que ara ho hem comentat una miqueta així per sobre, que és així molt xulo i tal, però si algú li haguéssim de descriure aquest àlbum perquè digui, mira, el vull escoltar, però com una sinopsis, que una paraula o una frase que descrigués l'àlbum, quin seria? Com un noi en Ferrari. Sí, és el concepte. Bueno, és que és el títol. Home, és com a concepte, perquè, per exemple, la frase, bueno, que ja ho hem dit, no? Com un noi en Ferrari és... El concepte, el significat per tu és com això, no? Una persona... Bueno, que hem comentat. Un criptobro, no? Aquest. Xuleta de tota la vida. Sí. Doncs ja xuleria pura ja l'àlbum, però que que té els seus alts i els seus baixos, té un tros més ballable i trossos més íntims, hi ha de tot en aquest disc. També hi ha algunes com superanimades, altres això més tranquil·les, més chilling, no sé, per tots els moods. Te'l pots posar... Estiguis bé, malament, t'aixeca l'ànim... No tenies un concepte en si amb aquest àlbum, realment. No. Va ser més com una recopilació i tal, i intentar-li buscar una mica com el sentit a englobar-ho tot. Però no va... O sigui, és que clar, les cançons les hem fet en temps molt diversos, llavors no és un àlbum tipus superconceptual amb una idea principal on dic a partir d'aquesta idea vaig a fer totes les creacions. Més aviat és el contrari, tenia les creacions i a partir d'aquí vaig intentar extreure una idea que pogués englobar tot. I alguna cançó es va quedar fora? Suposo... Sí, no has dit una? No sé si has dit una altra, potser? Aquesta es va quedar fora i també una altra. Es va quedar fora perquè volia fer una col·lab amb una persona, al final no va sorgir i pues vaig dir, bueno, l'apartem i ja... Amb qui? Potser més endavant. Amb qui? Amb el... Tenia dues persones, ¿vale? Li vaig passar a l'MC Bus per Instagram, em va contestar, em va dir, està guapa, tal, no sé què. Al cap d'una setmana em va dir com, em gravo algo i ja no em va tornar a escriure. Jo, quasi la teníem. I després, aquesta mateixa, li vaig passar al Gutjan i em va dir, oye, pues està guai i tal, no sé què. Em va dir que s'havia escrit la part i tal, no sé què, però al final em va dir, és que és super explícita i ara mateix... Bueno, per circumstàncies personals d'ell no li interessava treure una cançó així i no va poder ser. Però queda, o sigui, si s'ha quedat pel camí... Jo l'he apartat de moment i ja veuré el que faig. Sí, si no... Amb el Gutjan, ara estic mirant que fa un podcast que es diu La Decadència, te l'estàs mirant també? Bueno, m'he vist alguns reels, hòstia, segueixo. És brut, jo no sé si l'has vist. Jo també he vist reels, bueno, que me'l seguiu vosaltres també. Està guai. Sí, però no és com nosaltres, ell va... Tu què fas? No sé què, vinga, no sé què. Això intentem fer una miqueta més amigable. Sí, bueno, però també sortint una mica, tampoc volem que sigui algú super serio. Tu ara com et veuries d'aquí 20 anys? Clar, la Chloe d'aquí 5 anys què estaria fent? No sé, i vosaltres? A saber, moltíssimes coses. Quan rebotes la pilota és com... Sí. Però, per exemple, la Chloe de fa uns anys enrere, hi ha alguna cosa que li diries si la poguessis trobar-te-la ara de cara? Que diguessis, ostres, mira... Sobre el que he après? Sí, jo crec que li donaria molts consells, tipus... Centra't més, saps? En plan... Però és que jo crec que també com hem sigut, no? Ens porta com som ara i com... Clar, no sé, jo potser li diria que alguns errors que sé que ha comès o que cometrà, que no els cometi, però a la vegada aquests errors també m'han fet aprendre coses. Llavors no sé fins a quin punt alteraria
al futur, saps? Potser em faria por dir-li alguna cosa i que després les conseqüències encara fossin pitjor, no sé. Sí, jo crec que no li diré res sobre la vida, en plan, fes-ho com... Si no l'alteris i ja està, no passa res, tampoc. Fes el que No has de dir res. I potser li diria com amb aquest... Vale, aquest no. Sí. Bueno, però no, sí, amb aquest sí, perquè si no, no haguessis fet la cançó. Clar, aquesta és l'altra. Clar, és que... Bueno. Mira, no li diem res i ja està. Exacte, ja està. Sap greu passant això. Nosaltres tenim una pregunta fa un parell de temporades enrere, que era, la fèiem també com una miqueta introspectiva, mira, la podem recuperar, en plan, si un viatger en el temps viatgés al passat sí, a mi em fa molta por això de viatjar i matés una mosca, clar, mates una mosca i alteres l'espai-temps. Si la Chloe d'ara mateix no estigués fent música i hagués canviat el rumb de la seva vida, què estaria fent ara? Sí, és que clar, hi ha un problema amb lo del viatge del temps, no? I és aquell dilema de l'avi, no? O sigui, jo viatjo en el temps en el passat, ¿vale? I, a veure, és una mica criminal, vaig a fer l'exemple amb una altra persona per no ser jo. Algú viatja en el temps del passat i mata el seu avi, per tant no ha nascut el seu pare, per tant no ha nascut ell, per tant no ha pogut viatjar al passat. Llavors, com expliques realment això, saps? És com aquest limbo i per això crec que la ciència diu que és impossible, saps? La Chloe del futur, del passat, millor que no faci... Entraria en un col·lapso, saps? Perquè realment ha passat una cosa que no pot passar, llavors suposo que hi ha com aquests... no sé com es diuen, no? Com que hi ha moltes vides paral·leles, no? Sí, els multiversos. Llavors ja entraríem en això i tal, però realment el viatge en el temps així com no és tan senzill. Doncs res, deixem-ho estar. Bueno, el present, ens quedem amb el present. Sí, que el present és com un Ferrari, que és el que venim a parlar. I de fet, hem començat parlant de l'Scorpio, però després hem passat com de llarg del Lluc, hem passat també de llarg d'altres col·laboracions com la Q, que també hem parlat d'ella, i Yarin també l'hem comentat, no, ens faltava el Lluc. Clar, un àlbum amb molta col·laboració, que de fet van molt bé amb les cançons que estan escollides. Com arribes a aquestes col·laboracions? L'Scorpio ja més o menys sabem que t'ho va proposar, veu sumar i veu veure que sí, però hi ha algunes que són buscades, van aparèixer orgànicament, fas cançons i diem, ostres, mai m'agradaria col·laborar amb aquesta cançó. Depèn de quines. Hi ha vegades que sigui, per exemple, amb el Lluc, va ser com a través també, sí que ens havíem trobat, però a través de discogràfica, li van ensenyar la cançó, li va molar, llavors es va cantar el tros i a mi em va agradar molt com va quedar. Després, amb la Q, amb la Irene, directament vaig dir jo. Amb la Q, de fet, va passar una cosa que jo estava pensant just en vull fer una col·labo amb ella, i just em va obrir per Instagram i em va dir... Per fer una col·labo, imagines? Tia, hem de fer una col·labo algun dia. I va ser com, m'has llegit el pensament, saps? Hi ha vegades que és més orgànic i hi ha altres vegades que és més com per contactes que tu tens o tal, depèn. I acaben sortint... Hi ha alguna col·laboració que ara estigui... No sé si l'hem fet aquesta pregunta, que no alguna col·laboració... que estiguis esperant tu, que digues, vull col·laborar amb aquest. Que tinguis ganes de recuperar. Digues, ostres, jo vull participar amb ell. Amb l'MC Bus, jo vull que em contesti, vull que es monti la cançó. Clar, ara s'ha quedat en l'aire i... Clar, tio, merda, és que clar, jo ja estava segura, ja l'estava escoltant, saps? Perquè és que quedaria perfecte. Però va obrir ell o li vas viure? No, jo li vaig enviar la cançó. I et va contestar? Sí, em va dir, contestar, està dura, tal, i li vaig dir... Bueno, si és que parlen així, està dura, no sé què, està flama, no sé què, però no sé. I li vaig dir, Tete, pues tira't algo. I em va dir, vinga, va, li vaig passar la cançó i tal, perquè si pogués ser. I això, al cap d'una setmana em va tornar... I clar, jo pensava, que no em tornarà a dir res, saps? I em va dir, en poc em va dir com, en poco me grabo algo y todo, o algo així. I jo, de unes. I ja està, tio. I aquí es va quedar. Aquí es va quedar. Bueno, potser es recuperarà... escolta'm, parla-me, contesta-li, home. I de fet l'Urban, estem parlant d'ara de l'Urban en general, però l'Urban català, ara que potser estàs ficada en aquest sac, la trobes a quin nivell el trobes comparat
amb altres estils, jo què sé, pop, rock, perquè ara estan agafant una El pop rock embranzida... català? O sigui, en comparació? Sí, en comparació, per exemple, perquè ara l'urban català està agafant una embranzida espectacular. Sí, que flipes. O sigui... Sí. O sigui, penses que pot estar a nivell d'altres artistes, d'altres gèneres, però ja no només catalans, potser de més jo crec que ha sigut la vegada que han portat més fora de Catalunya la música en català, que no tant amb el pop rock, com deies tu, que potser es quedava més aquí a casa. No dic que estigui ni millor ni pitjor, a mi em volava. Sí, però sí que és veritat, hi havia potser les cançons 4 catalanes. cançons. Però les escoltàvem aquí, nosaltres. I ara potser més arreu d'Espanya, inclús altres països, escolten música urbana en català perquè els hi mola el rotllo, els hi mola l'artista o el que sigui. Potser Llavors, tan malament no ho esteu fent. no, clar, aviam, jo potser no sóc aquí el gran referent, però... No, però més que Bueno, ja jo ho seràs, i nosaltres tu, sí. paciència. Tu segueixes treballant... Per ara hi ha un àlbum. Ara que hem Sí, estrenat. sí, no, clar, jo Això era vaig al fent, principi. però sí, no, en aquest sentit. Sí que em va escriure, aquestes merdes fan il·lusió, no? Em va escriure una persona que no sé si era de Madrid o de no sé on, en plan, tu, em mola molt el d'esto, estic començant a aprendre en català, tal, no sé quantos, com que li molava l'idioma i tal, i era com, que guapo, no? Com, no sé, que li... I que ho faci amb les teves cançons o amb les teves lletres, dius, no ostres. sé, fa il·lusió. I ara he parlat una miqueta també d'estils, també de l'àlbum, i parlem també de gira, perquè és una cosa important en el món de la música i de les actuacions que tindràs. De fet, n'hi ha una, que ja la sabem confirmada, que és a l'Heliogàbal. Sí. Com prepares aquesta actuació? Jo quedo amb el Pau, muntem el directe, normalment jo faig la tracklist en plan pues que això sigui la intro, després canto aquesta, més o menys com que l'energia, saps? No fer com les cançons més enèrgiques del principi i tal, perquè llavors de cau anar sobretot jugant amb aquestes energies. Que sigui més progressiu, a lo millor? Busco començar alguna que cridi molt l'atenció. Vale, sí, que capti l'atenció. Després rebaixar-me o fer alguna més tranquil, anar jugant amb aquestes i acabar amb un bombazo també. O sigui que al principi i al final se't quedin. Al principi per captar molt l'atenció i al final perquè et quedis amb el bon regustillo, saps? Bueno, doncs potser no m'ha agradat molt el show o tal, però que al final sigui que te'n vagis content, saps? Sí. Que si no m'equivoco, que ho estic ara mateix dient de memòria, 18 de desembre a l'Heliogàbal, això sí, que les entrades estan disponibles. A mi em va sortir un banner a Spotify de la Chloe, gegant, i vaig dir, ostres. Eso. I em va sortir doncs a la Chloe, la seguiu a Instagram, a xarxes, i teniu les entrades, i de fet serà un concert, com hem dit, que sortirem bé, sortirem molt amunt. Què podem trobar en el teu directe? Pues, a veure, ara podem trobar totes les cançons noves del disc, això ja està guai. Això com una energia guai en la que et puguis sentir lliure, puguis ballar, expressar-te com et dóna la gana, no sé, com molt així, saps? On no hi hagi prejudicis ni... Tu passes bé, estàs al teu rotllo... Estem aquí gaudint el moment i ja està. Clar. Doncs jo crec que poqueta cosa més, perquè si comencem a parlar de concerts i de més coses, potser traiem la màgia, que això s'ha de descobrir el dia 18. Volia recordar també, xarxes socials, com et podem trobar? Em podeu trobar com a MC, que és rotllo MC, com fan els brasileños. Sí. Com que no em volia posar MC Chloe, bueno, vaig anar al gra, és MCS Chloe. Això en l'Instagram. En l'Instagram i al TikTok. A tot arreu. I no tinc Facebook, bueno, crec que sí, però... És que avui dia qui fa servir Facebook? No sé ni com jo va. dic, però realment ningú té Facebook. Es veu que és la segona xarxa social més utilitzada. Jo aquesta dada no me la crec. Perquè molta gent dels 40 por ahí utilitza Facebook. Sí. Clar, nosaltres que ens diem adolescents. O més que el TikTok. Per Facebook, no us sembla al·lucinant? Més que el TikTok. És que Facebook per buscar feina també va bé. Facebook, el TikTok i ja venia Twitter i no sé què polles, però m'està flipant. Facebook. Jo la típica quan teníem 14 anys, 16 anys... Clar, però es va quedar obsolet ja. Bueno, clar, no? Perquè ho utilitza gent gran. No, clar. Sí. Ho utilitza moltíssim. Els joves han marxat de Facebook a TikTok
I No, Instagram. bueno, és que els Instagram, nens Instagram quan ho tenen el peta. mòbil, TikTok ja. Ni s'instal·len l'Instagram, crec jo ja. Bueno, O sigui, Instagram, TikTok i Twitter s'intenen. Twitter també o no? Les dades, a veure, també et dic, no sé qui li van preguntar, potser li van preguntar tot de senyors grans, però l'enquesta era... Ah, no digues Em l'enquesta. referia a tu. Que Ah, et podem vale, trobar. perdona. No, A mi- Anem a, mira, A mi em podeu trobar a Instagram Instagram, a TikTok i ja està. I ja està. Vale. I allà Al tenim... mail, però Si a mi no, em és sembla broma. bé parlar d'aquest debat, però que jo ho deia per tot. Ah, no? vale, loco. Crec que És seria que massa... m'he perdut, sí. Seria molt llarg ja i potser Sí, sí. no tenim gaire més temps, però a Instagram tenim l'enllaç a totes les xarxes, bueno, totes les xarxes, a totes les Instagram, entrades, TikTok i a Spotify, Chloe només. Sí. I allà, doncs, entrades per l'Eliu Gàbal el dia 18 de desembre, gaudirem molt del concert i totes les novetats, doncs, ja sabeu, a l'Instagram de la Chloe, Exacte. amb últim àlbum, i suposo que ara has tret el disc i ara relax, o segueixes treballant i ostres, mira, jo he tret l'àlbum però haig de seguir. Tens encara... No, clar, segueixo fent coses, tio, si no el Sí. temps passa volant i hauran passat 2 mesos de que vaig treure l'àlbum i que... No, sí, faig molt... O sigui, ara estic en plan fent molta música i... Sí, ja tens coses cuinades. Sí, No, és que no parem. sí, el proper single ja el tinc. Ui. Però no quan es pot sortirà? saber, No ho sé. se Bueno, sap. No es pot dir, sabem. no es pot dir res, no es pot dir No res. es pot dir perquè no ho sé, o sigui... No, clar. Ah, vale. I el Però, títol tampoc... El títol... Hòstia, com era? Ojo que potser tenim aquí... Clar, és que els títols me'ls invento un una moment, després primícia no me'ls mig a recordo. mig. Era... I si no és igual, ja quan surti... La que volies, crec. La que volies. Com la que volies, alguna així. Mira, la que volies pel 2025. Ho deixo caure, pel 2025. Jo crec que sí, perquè Sí. per dates... Home, sí, Home, sí, no, abans impossible. No, perquè desembre, Nadal... És que no es treu. 2025. Oi, potser a l'Eliu Gàbal el dia 18 sonen coses Ah, que potser sí. no... Això? La Bueno, cantarem. clar, sonarà música nova també. Sí, Ui. aquesta I la- sonarà. Ah, Doncs ja haurem de descobrir-ho això el dia 18 a l'Eliu Gàbal de Barcelona. Recordeu les entrades a l'Instagram de la Chloe. I Ja ens poca veiem. cosa més hem de dir. Sí? No, vols fer preguntes finals? O... Fem pregunta final? Doncs fem pregunta final. Nosaltres tenim una pregunta final i ja acabem. Va, llença-la tu. Jo? A Vale, l'aigua, vale. Sí. Mira, quan estàs amb tranquil·litat, o estàs, no?, en algun moment, que has dit... Sí, en algun moment. Vale. Doncs quan ja has acabat tot, que te'n vas al llit i no hi ha cap soroll, a què sona el teu silenci, per una manera? Hòstia, depèn del Quan te'n dia. vas a dormir, per exemple, que no escoltes res, però Què- hi ha algun què al et cap queda? que sona molt. Sí, jo quan me'n vaig a dormir començo a pensar moltes coses, també tinc moltes idees, Sí. a vegades m'he de calmar, És un perquè és que no rum-rum puc constant. dormir. Sí, no sé, a vegades em dóna per qüestionar-me tot o pensar, hòstia, això que tinc demà com ho faré? O, buah, he tingut una idea, i si això tal, no sé què. Em dóna per pensar molt, saps? I així sona el meu cap, quasi sempre. És feina, Sí, sona feina. a música, Riga, Sí. no? A la teva música, el que crees, el que penses, el que vols Sí. fer. Perfecte. Sí. Doncs jo crec que ara sí, ja amb això Sí? Perfecte. podem deixar-ho aquí. Moltíssimes Moltes gràcies, gràcies. Chloe, A per vosaltres. haver compartit aquesta estoneta amb nosaltres. Vosaltres. I a vosaltres, recordar-vos, dia 18 de desembre, a l'Eliu Gàbal de Barcelona, podreu gaudir de la Chloe i del seu nou àlbum i cosetes noves que vindran. Fins la propera. Adéu. Adéu. Hola, sóc la Chloe i envio una salutació a tots els oients de Radio Star Terrassa. I res, volia saludar a tots els oients d'Adolescència Radio Star Terrassa. Vale, si voleu ho torno a fer, eh? Hola, sóc la Chloe i... què havia de dir? Hola, sóc la Chloe i mando... És que em surt mando, és que no sé què dir, tio.